Bona vesprada a totes i a tots. Diuen que per entendre el present cal mirar al passat i que per a saber a on volem arribar cal reflexionar d'on venim i on ens trobem ara mateix. L'experiència d'Alberto és ben diferent. Ell és el que dona veu i dona imatge en els seus reportatges a aquestes dones. És el director i el realitzador d'aquest documental. Series capaç de dir què és el que més t'ha cridat l'atenció de tot el rodatge o en què cosa te quedaries de tot el rodatge? Mira, yo me quedo con la historia de Lidia Limón porque ayuda a otras muchos más. O sea, la pelota se engranda, o sea, se agranda. Entonces, la historia de Lidia yo la destacaré. L'Ajuntament de Polinyà, la veritat és que porta pràcticament des del principi del fons. Hem estat col·laborant en una immensitat de projectes i de coses. M'ha paregut un documental molt preciós, la veritat, molt de sentiment i és una enhorabona per a l'artista perquè ha sigut molt emotiu. Em quedaria en la importància de la comunitat, la importància de que les persones, entre elles les dones en aquest cas, es veuen unides i es senten més fortes per lluitar per el que consideren que és treballar per els seus drets. Em va quedar molt gravat com en una xicoteta aportació, en una xicoteta comunitat en la que aquestes dones que s'havien quedat a soles en la seva comunitat perquè els homes havien abandonat la comunitat per a vindre's a Europa, Estats Units o a altres llocs a treballar i que després havien desentès completament de la seva família i elles havien quedat en les seves famílies, algú amb 3, 4, 5 fills, sense ningú tipus de recursos. Són 30 anys de cooperació internacional descentralitzada i un reflex també de la importància de la unió, del municipalisme, així que jo avui demane aplaudiment per a ells tres, cadascú per fer la seva labor, la seva tasca.